que fotògraf. Què, va bé? Molt bé. Va bé o no va bé? Va bé? Va bé? Segur, eh? Hola. Pose de fotògraf, eh? Sí, tens postura. La pose sí. Ara començo a caminar. Bé, és cap allà. Sí. Com... Aquí estamos todas, tío. Venga, ya me quitas tu banco. Viene bajada ya. Viene bajada el agua. Molt bé, molt bé. És vídeo. Anem-hi.